Sí, s'ha tirat enrere. Què, Roger? ¿Qué tal? ¿Cómo lo viste ayer? ¿Te ha traído bocata? ¿Sí o no? Yo veo aquí bocata y zumo, ¿eh? Va, crac, sí? Roger, el Busquet està de collons, eh? Ja, però no, jo no. No? No, massa. Ni mirar-m'ho. Massa ric. No, la pena. Va, crac, sí? Oh! Oh! Vinga, tots filmats. Estic filmant, eh? Feu-ho bé. Ja la Núria, allà baix. Cansa, eh? Sí, jo no sé si tiraré per allà perquè aquí està molt gelat, sí. Molt bé, així, gira, encadena, giro. A veure els pares com ho fan. Iuhu! Molt xula, l'experiència? Molt xula. El teu marit m'ha dit que ja era un freerider que ja n'havia fet. Sí? Sí, Bueno, alguna cosa, però molt poques, eh? una. Sí, no, no. M'ha dit, una vegada vaig trepitjar el meu pols.